Bueno, bon dia, bona tarda i bona nit a tothom. Benvinguts al canal de Krypton Bros. Perdoneu per una miqueta de massa música, massa èpic i massa de cop. Però bueno, tornem a estar aquí. Conec la meva constància, per tant, no vull crítiques. Si n'hi ha, no passa res. Benvingudes. Les deixeu aquí als comentaris. I, com sempre, tornem quan hi ha aconteixements transcendentals, com és un tràiler d'un personatge molt important en el món de DC, com a mínim per mi, que és Supergirl. Tenim tràiler, ja vam veure un cameo a l'última gran entrega d'aquest nou DCU, de James Gunn, i anem a comentar el tràiler de l'any, perquè Superman ja ha passat. Com sempre, tot això ho farem ben acompanyats, amb el caliu que es mereix, i començarem per presentar-vos el gran Helios Nocturno. Benvingut de nou. Moltes gràcies, Jaume, una altra vegada aquí, i encantat per poder parlar d'una de les pel·lícules que més espero aquest 2026. Molt bé. O sigui, l'Odissea de Nolan, ens pixem en l'Odissea de Nolan. Totalment. Perquè arriba... Aquesta és la pel·lícula. Sí. Molt bé, doncs benvingut de nou. I donem la benvinguda també al gran Millennial Max. Què tal? Ens pixem, mai millor dit, no? Això dels pixem. Exactament, correcte. Veig que es va liquejar el pròleg de l'Odissea, per cert. Sí? Sí, jo me'l vaig menjar amb patatones, sí. Va, jo no vull saber res de res. Jo, com més... A veure, realment l'argument ja ens el sabem, no? Sí, evidentment. Sí, clar. Evidentment. A veure, no és una adaptació a l'ús. Bueno, parlem-ne. Bueno, ja en parlarem algun dia d'això. És de valent. Com a mínim l'adaptació de l'Odissea d'Homero, jo crec que els has de tenir. Has de ser Nolan, sí. Tot i que hi ha una del Ralph Fiennes, que no s'ha estrenat aquí a Espanya. Buah, però és que que no la trobem. No, jo sí que vull veure-la i no la trobo. És complicada de veure, sí. Complicada, perquè Odissea, també, no? Sí. Es diu la tornada, crec que es diu. Sí, de retorn, sí, és. Bueno, no és que sigui dolenta, és que és lenta. Sí, és mastegar terra una mica, sí. És només un moment de l'Odissea, un moment molt concret, que si no saps el context, no val la pena, la veritat. Bueno, quan l'Ulisses torna, no?, i ja està allà a Ítaca, ja ha arribat, no? Hi ha gent que li ha molat molt, però jo... És que jo, el tràiler hi ha moments que cotreja una mica, perquè se li veuen les... No sé, sembla com que tingui poc pressupost. És una mica telefilm, la veritat. Vale. Però tot i així, ostres, l'elenco, jo crec que... L'elenco top. Sí. Molt top. Bueno, a veure, ja ens estem desviant, tio, és que... Ni 5 minuts, Joder, macho. Hòstia, la llum. A veure, ja és això, ja pinta xungo. Vale, concentració, nois. A veure. Supergirl, DC, vale? A veure, hi ha diferents coses. Jo crec que ens centrarem en Supergirl, però podem comentar grans novetats com és compra Netflix Warner, que jo crec que això és bastant totxo també, i sneak peek de Green Lanterns. Cuidadito, no sé si l'heu vist, però... Sí. Jo ja l'he vist i està molt bé. Vale? Llavors, què comencem? Fem reixupó i d'una, sí? Bueno, ara reixupó i jo no tinc tassa, però tinc aigua en gas. Vinga, va, companys. Hala. Cap endins. Vinga. Tot a dins, No deixeu ni una gota, Vinga. Sant Hilari. No, porto ple. A veure, companys. Compartiré una gran actriu. Gran pòster. Protagonitzant un gran pòster, com bé diu el Millennial Max, i amb un color guai. El color m'agrada. Molt grafitero, m'encanta. Molt grafitero, estil ella, del poc que hem vist, amb les ulleres de sol, gabardina, verdad, justicia y lo que sea. Whatever, sí. Exactament. Bueno, comencem. Va. Brutal.
Qui vol començar? Va, codazos. Jo, Codazos. com que ja veus que m'he autoproclamat el president del seu club de fans, Sí? Va, va. jo vaig tenir molts dubtes a la seva elecció com a Cara Zor-El, Vale. a.k.a. Supergirl. O sigui, a mi m'agradava més l'altre. A mi, personalment. I Sasha Calle. de Flash. Sí. No, Sasha Calle no. Sasha Calle és l'anterior Supergirl. Ah, No. ho dius de la... la Aquesta sèrie. tria... No. Quan es va anunciar les últimes dues finalistes al càsting, es va anunciar que hi havia dues noies que eren les que optaven a ser Supergirl. Vale. Una era Emilia Alcock i l'altra, que no recordo el nom, a mi personalment m'agradava més. A mi. Això ho diu el president d'Emilia Alcock Fan Clar, Club. clar. Sí. Jo ho reconec que quan van sorgir, i tot i que a mi, com a Rhaenyra, jo em va entusiasmar. O sigui, crec que ho fa molt i molt bé. Ho fa molt bé, sí. I tal. Però després, quan he vist les seves aparicions, entrevistes, les primeres fotos, etc. I, evidentment, el cameo que fa a Superman a mi em va guanyar, com bé sabeu, per tot el que significa no només com ho fa, sinó ella mateixa. I en el tràiler pues, té aquest carisma, té aquesta personalitat i té tot aquest rotllazo que a mi em va encaixar molt, li va molt bé amb ella, com bé dieu, i jo crec que ho farà superbé. Mai millor dit. Vale, què t'ha semblat el tràiler? A veure, et deixo una mica en plan vull més, saps? Però el que veig m'agrada molt. Vale, review de 30 segons de tràiler. Així ràpid, eh? Ara li fotem... Et diré que m'agrada molt, jo li poso un 8. Més o menys de nota. Perquè hi ha coses que no m'acaben de molar. Vale. Hi ha una cosa que no em mola. Vale. Hi ha una altra que no és que no em moli, però crec que li pot jugar en contra. Però la resta és un 20% de dir, saps? Però en general molt bé. Vale, ok. Vale. Molt bé. Vull dir, ja està. Al Max li ha agradat. Cosa estranya en el nou DCU que al Max li agradi, Cosa estranya, No. Ja t'asseguro que hi ha una cosa que no m'agrada gens i ara la comentarem. Vinga, va, perfecte. Tinc curiositat. A veure. Exactament. Va, Helios, let's go. Jo, el personatge m'encanta. És a dir, em vaig veure... He sofrido 2 temporades senceres de la sèrie de televisió. Anava a dir, perquè és patir, Vull dir, és... patir-les. Bueno, he de dir que eren les bones. Després, no. Però ha sigut patir-les. I de personatge, encara que després vaig començar a llegir els seus còmics. El còmic està alçat. O sigui, Supergirl et va fer entrar també en llegir còmics de Supergirl, la sèrie, de la CW, recordem. Tot el Arrowverso em va enamorar i vaig començar aquí al DC gràcies al Arrowverso. No ets l'únic, No és la primera vegada que sento això, de l'Arrowverso. No, és que tindrà coses dolentes, però aconseguir molts fans, no. I, clar, un dels còmics que vaig llegir, perquè és dels més famosos que té aquest personatge, és Supergirl, Woman of Tomorrow. Que el tenim en presència, el tenim aquí en cos present. Hosti, quin plaer de públic i de col·laboradors. Molt bé. Anuncien aquesta pel·lícula. Vale, molt bé. Anuncien aquesta pel·lícula i jo, d'una, perquè està basada, diuen això, basada en aquest còmic. I jo estic, vamos, que per fi, que bo, bones notícies, arriba el tràiler. I jo, m'encanta el personatge, m'encanta l'actriu em flipa, és molt bon casting. I el còmic, però, una cosa molt important d'aquest còmic és l'estètica. I aquí hi ha una cosa que no m'ha agradat, que és que l'estètica no és la mateixa que el còmic. Després per això em baixa molt. Vale. Així que jo a aquest tràiler li donaria, si el Max ha donat un 8, doncs per aquest baremo li donaria jo un 7, perquè m'ha agradat, tinc moltes ganes de veure la pel·lícula, però el que més m'ha agradat del còmic és no ho veig jo, no ho veig en aquest tràiler, que és l'estètica. Vale. Però per això és a dir, a veure, per posar en context una mica, Supergirl, el Woman of Tomorrow, aquest còmic, és un còmic que entenc que és tema planetari, vull dir, el context és planetari, no? Passa en altres planetes, entenc que l'essència és això, no? Una miqueta més fora del context aquest de superheroi, ciutat, New York, metròpolis... Exacte.
Veiem una mica més com Guardians de la Galàxia, per això aquesta comparació. Vale. Per això se li sembla tant, també, el tràiler. Però és normal, és normal. Sí. Llavors, el context del còmic entenc que és... entenc que també Supergirl jove, fora de tema de la Terra, no sé si amb experiència sí o no. Sí. En el còmic, estic parlant ara? Sí. Però també, aquí, Jaume, pensa que hem vist la Supergirl en l'escena alternativa de Peacemaker. Llavors també aquí, en teoria, porta anys com Supergirl. Al principi de la segona temporada, Sí. De fet, a la pel·li és més gran que el còmic. El còmic té 21 anys i aquí en té 23. Vale. És a dir, que hi haurà algunes incongruències, si no de to, Bueno, més que incongruències, jo diria que al final és com tot, és una adaptació. O sigui, al final... és una adaptació. Aquest canvi és per alguna raó, segur. Però després no sé si l'Elios estarà d'acord amb mi. O sigui, el que es veu al tràiler és un to molt gamberro. Sí. És que per això molta gent s'està passant per sobre el director, que no és James Gunn, sinó que és Craig Gillespie. I jo crec que una de les coses que li anirà una mica en contra, que ja la gent ho està criticant molt i a mi és una cosa que, bueno, és que és el que hi ha, perquè és el que és el còmic, que té un to molt Guardians de la Galàxia. Sí. Però després hi ha una cosa, el que deia, o sigui, en aparença té un to molt gamberro, però és una història, no diria fosca, però és una història que és bastant dura i al final és bastant inadaptable al cinema, al meu parer. Sí. O sigui, és complicat d'adaptar aquest final al cine per lo que se suposa que és la pel·li. Ja ens deixarem el còmic perquè ho vegis. Sí, me l'heu de deixar. Bueno, si no me'l puc comprar, però és que no sóc... És que és un còmic que si... T'agradaria, Jaume, curtet. Pues sí, ja me'l agafaré, perquè més venint la pel·li i tot, crec que toca. A veure, vaig a donar la meva opinió del tràiler, perquè més que res volia donar una mica de context també a la gent i a mi, que també em va bé, saber i conèixer que el context del tràiler, no? L'essència, si és una adaptació d'aquest còmic i ara serà canon en el nou DCU, doncs m'agrada saber i ja quan me'l llegeixi poder també apreciaré inclús més el tràiler, no? A veure, jo com a primer tràiler, jo he de dir que la personatge m'agrada, l'actriu m'agrada, crec que li queda bé el traje, el paper... però clar, jo amb aquestes versions per mi, el primer que vaig pensar va ser Guardianes 4 per A o per B, pel to, per lo que veus, pel context, primeres impressions, no? Allò, vull dir, el primer, pum, Guardians 4, sense pensar molt més, mentre disfrutaves del tràiler, mentre d'allò, Guardianes 4, vale. Llavors això, vulguis o no, a mi no em treu, però ja és com que... Per exemple, jo quan vaig veure el tràiler de Superman no vaig dir, Superman Returns, o vaig dir, Man of Steel 2, no? Saps? No? És com una cosa que, bueno, ja com a primer impacte, doncs ja a mi em va fer una aportació negativa. Però després va continuar el tràiler, la pixadeta del cripto en allò. El cripto siguent digital, que és una cosa que, clar, ja sé que no es pot fer d'una altra manera, però, bueno, vinga, més. Després el Tom a càrrec, que després a mi també em costa molt. Sí, quan de cop surt Krypton i hi ha l'explosió i tal, dic, hòstia, vale, això em mola, no? És aquest to... Sé que per molt macarra que m'estigui intentant vendre al tràiler que la personatge és, sé que hi ha algú deep down que és fosc, no? Que és algú de trauma, que és algú que ella veu per esvair-se d'alguna realitat, de trauma, tal. Ja ho sé. Tot i així, a mi la gabardina, això de volar amb la gabardina, a mi, tio, hi ha el cameo també la gabardina. No, jo quan ja es veu, hi ha una part del tràiler que ja es veu ella en full potència, no? Sense la gabardina i siguent full Supergirl. Això és a mi el que m'agrada. I sé que la pel·li, doncs, teòricament, m'ha d'anar portant fins aquí. Llavors, com a global de la reacció del tràiler o opinió del tràiler és que encara em falta un segon tràiler a mi per estar a dins del barco. Clar, òbviament, sí. És a dir, jo no soc d'aquests emocionats que ja m'ha vengut tot el peix. No, a mi encara no. Em va passar també amb el primer teaser de Superman.
Perquè I hi ha després la molts pel·lícula et va dubtes. encantar. I la primera Aquesta foto de igual. Superman i la pel·li també em va agradar molt. Amb les seves coses bones i dolentes em va agradar molt. Però ara, amb aquesta Supergirl, ja no em va agradar el primer cameo a Superman, repeteixo, i el Tom Acarra em costa molt. Llavors, clar, per aquest públic se'ns fa supercomplicat aquests primers trailers, perquè, hòstia, ens costen molt. I veig també la Star-Lord amb els cascos, escoltant la música del tràiler, la gabardina, el rotllo... Clar, se m'assimila a molta cosa que ja he vist, però, ei, no passa res, no? El que sí que dic ja és que em falta un segon tràiler i em falta més contingut i ja està. És tot el que... Hasta aquí puedo leer d'opinió. Jo és que et diria que és que això és el que volia que hagués sigut Superman. O sigui, a mi m'hagués agradat molta més música popular a Superman. O com a mínim, que el moment plano seqüència no l'hagués protagonitzat, el que vam parlar, que no el protagonitzi Terrific, sinó Superman. I aquí, evidentment, jo crec que és molt clar que ho farà ella. Sí. Jo et volia preguntar, a tu et va agradar? La trilogia de Guardians et va agradar? Menys la 2, sí, però perquè també jo crec que... És a dir, a mi el problema que em passa amb Guardianes és que també jo crec que per mi menjava com a part de... Per exemple, jo veig aquest tràiler de Supergirl, Max, i penso, això que estic veient no és DC, és Marvel. Això també és un constructor que s'ha dedicat la Warner a vendre'm durant molts anys, a través de la trilogia del Nolan, de Batman, a Snyder... Per mi, jo assimilo DC a un to més fosc, més transcendental, més mitològic, més... Llavors, clar, jo veig aquest tràiler i penso, Marvel, això és Marvel. I el que vinc a dir amb això de Guardianes és que jo, quan veia Guardianes, tampoc acabava de veure Marvel. Jo veia, hòstia, és la secció funny de Marvel, que jo m'ho passo teta. I també sóc capaç de... I m'agradava que estigués dividit. Llavors ja va venir Endgame i ho van juntar tot, no? Però que mengessin a una taula a part, DC, Guardianes, Logan, Marvel amb els Vengadores, a mi em molava, perquè m'estructurava, em feia la vida més fàcil. I jo, quan pensava en Guardianes, no havia de pensar en que, hòstia, estan en el mateix univers que Spider-Man. Hòstia, però que després, quan ho van juntar, els hi va sortir de putíssima mare, Vull dir, ho van juntar i van aconseguir el to... Però, clar, tu, de primeres, què té a veure el to jo què sé, de Guardianes amb el to de Wanda? No sé, és que ja et dic, els hi va sortir de conya, però a mi m'agradava que mengessin en taules separades. I jo veig aquests trailers que ens està portant les sèries del Pacificador, Supergirl i tal, i no m'identifico com a DC. Sé que hi ha moltes versions dels còmics, sé que hi ha versions supergamberres, però, hòstia, pels que venim del cine, inclús de la CW, et diria. Sí, però... La CW és això, era molt... No ha fet mai bromes jodidamente passades de volta. Sí, ara, amb aquesta sèrie, amb la sèrie de Supergirl, concretament, van començar a fer, perquè Supergirl era... No pots fer com Arrow, que era una còpia de Batman, o Flash, que era també una mica dark les primeres temporades, amb H.G. Wells, tot això. Supergirl, dintre de tot el seu caos, tenia que ser un personatge feliç, un personatge graciós. Però, clar, és que ens estem oblidant que Guardià de la Galàxia no va inventar les space operas, les pel·lícules que ocorreixen als espais, perquè Supergirl només, jo diria que l'única cosa que té en comú amb les galàxies és que ocorreix a la galàxia. I l'estètica, sí. Sí, a l'estètica. Això és el que m'agrada, l'estètica. Que sí que s'assembla... Bueno, però a Guardianes 2 hi ha bastant de bar, alcohol... Sí, però jo crec que... Però que això és només a l'inici, Jaume, que no passa a l'inici. Bueno, però ja sabem, tio, el cameo de Superman també, borratxa per dia. Vull dir, és un tret característic d'aquest... Perquè és la idiosincràsia d'ella, ella és així. Ja, però vull dir que una space opera no cal que sigui una macarrada, no? Però que has vist 2 minuts. Ja, però és evident, vull dir, ja veus que veuràs molt... Estàs molt equivocat.
No, jo crec que no. A Superman ja es va preocupar de que et quedés clar que li agrada... Clar, però és una primera imatge. Però que a tu t'agradi la farra no vol dir que no siguis un personatge profund. I Sí, que no però... mogudes... Clar, però si de cop a Man of Steel em cardes al Henry Cavill borratxo perdut, li treus èpica, no? Això podem estar d'acord. Però que són dos universos, també són dos personatges molt diferents. Li afegeixes una altra capa també al personatge. És a dir, Superman és una altra cosa, però també el Superman del Christopher Reeve hi ha una escena, ara no m'acordo si és la quarta o la tercera, que perd els seus poders i el primer que fa és anar al bar i emborratxar-se. Perquè afegeix aquesta capa de... Igual que Supergirl, de... Bueno, però una cosa és això i l'altra és que des del principi de la història el primer cameo d'aquesta personatge ja sigui que està borratxa. Que és un tret molt característic. No és una cosa que... s'ha fotut dos cubates en un bar. Però no és que sigui característic, és que és un adolescent i com a tal va de festa. És el que fèiem tots amb la seva edat. Però llavors Spider-Man també per aquesta... No és allò que diguis, és una tia que té 40 tacos i arriba borratxa perquè tota la seva vida ha sigut... No, és una xavala de 23 anys. Jo no crec que l'excusa sigui l'edat. Jo crec que l'excusa és que... No, hi ha una altra excusa, però per això... És que volen que això sigui... Però que estem equivalent com perquè és que la Supergirl és una borratxa. No, és un adolescent que s'ho vol passar bé. Però, bueno, no ho sé. Jo aquí si tu vols reduir tot a que és una borratxa i que... No, a veure, s'han centrat en que això sigui un tret característic. No s'han centrat. No has vist la pel·li encara. Has vist un cameo de 15 segons i un trailer de 2 minuts. És l'únic que has vist. I si juntes els segons, poder un 20% dels segons és relacionat amb l'alcohol. No? Però perquè serà... Quina és la proporció en la que no sigui evident que això volen transmetre, que això és un personatge que és així? No és una causalitat per l'edat, no. Jo crec que és que et volen transmetre que ella és una passada. Jo no sé estic d'acord, Jaume. És un personatge que et volen transmetre això, aquesta percepció. Jo crec, si no... És intencionat, però és intencionat. Perquè després a la pel·lícula, quan coneixes la personatge, diràs vale, era per això. Però també et dic, això perquè jo em conec la història i jo sé per on van els trets, però també et dic, és normal, és la seva... té 23 anys... Evident, no? I el primer que he dit és que segur que el tema de l'alcohol és per tapar un trauma i evitar confrontar amb un conflicte traumàtic i tal. O perquè no és borratxa perquè sí. No hi ha un moment de la pel·li que digui... És perquè és un adolescent que fa anys i ho celebra, ja està, com faríem qualsevol quan teníem la seva edat. És que és el seu complet tot l'any, perquè a Superman també... Està reflexant un moment i ja està. No, hi ha diferents moments i es nota... Bueno, no sé, per mi és una percepció. Poder algú que veu una tia que no... Per exemple, quan està amb el Chupito a punt de fotre's el primer cameo de Superman i avança allà amb l'actitud ressaca. No sé, a mi no em fa pensar que això és una cosa intencionada i que volen que això... Tu pensis que aquesta personatge és així, és una... que li agrada la festa i l'alcohol. Jo el que penso que volen transmetre és, no tant això, t'ho puc comprar, El que volen transmetre és que per molt que sigui una tia que ve d'un altre planeta i és una superheroïna i és una deessa, fa coses que fa la gent normal. Ja està. O sigui, és totalment l'oposat, que per això entenc perfectament que no hi entreu i no us agradi, és l'oposat a l'univers anterior, que són deïtats, que són inalcançables i que no hi podràs arribar. Són down to earth. O sigui, el Kal-El és íntim amic d'un tio que vam falafels a Metròpolis. Sí. Saps? Són gent que sí, que són déus, però que també al mateix temps són persones que fan coses que fa la gent normal. Sí, I per això... va amb el personatge, I a lo que vaig això, i ho he dit moltes vegades, amb gent que són de ceros i que ho critica molt i que puc entendre, l'objectiu, sobretot, que té aquesta nova direcció és ampliar el ventall de públic. És a dir, perquè hi havia moltíssima gent que estava cansada de veure personatges totalment impossibles de derrotar, perfectes en tot, i ara ens trobem personatges que els hi poden passar coses que li passen a la gent normal i que després se'n refan perquè són súpers. Però, en essència, el que veus és que aquesta tia t'aniries de festa amb ella. Saps? Segurament. A veure. I ho fa molt més proper, I ho fa molt més proper. I és el que deia, o sigui, el Superman
és un tio que sí, que és super, però que està super preocupat perquè el seu gos l'ha segrestat i perquè un esquirol no prengui mal. A veure, jo puc dir una cosa una mica deep? Perquè el Max ha tret un tema que ha dit que... Has notat a Snyder, Max, és que l'has cagat. No, clar, és que l'has cagat. No, perquè ha dit que anteriorment el DCU arribava doncs, o no tenia la capacitat d'arribar a tantes persones perquè poder era un cinema amb més ombres, no? Sí. Vale. Bueno, més o menys, Max? No, per agafar d'art el fil, vale? Sí. Llavors, això... O sigui, a mi... Nosaltres tenim una rutina diària, no? I a mi m'agrada més veure... Jo tinc més gust per l'èpica i l'ombra a través de precisament pel·lícules més èpiques i on també hi ha raons emocionals, no? I culturals, perquè no és només... O sigui, jo no soc fan d'un personatge perquè veu cervesa com jo bec cervesa, no? La grandesa de poder les pel·lícules que a l'Snyder va voler portar o la visió també era com a personatges deïtats o com es digui, amb conflictes poder de més gran escala, però que confrontaven també coses transcendentals de la persona vivint en un món superterrenal. I això a mi m'arribava més que poder una persona... O sigui, jo no connecto, poder no faig aquesta connexió que fas tu amb... Hosti, jo si veig un personatge que menja un falafel, connectaré més perquè jo també menjo falafels. Jo prefereixo veure Superman, que sé que és un déu que arrossega transatlàntics amb l'ombro, patint perquè la mare li han fet mal, que és un dolor que tots podem connectar ràpid, que anar a lo més diari, que és com fotre's una cervesa, que també pot ser un moment guai de veure d'un personatge, però que no confronta tant un dilema, com podria ser no matar-te d'un estornut al que li acaba de robar la cartera a un amic teu. No? Clar, a veure, Jaume, jo entenc això, aquesta comparació que has fet, però jo estic aquí amb en Jaume, és a dir, amb Max, és a dir, i el públic vol sentir-se identificat amb els personatges. Sí. L'antic univers de Snyder tenia aquests moments de decisions d'èpic, vale, si no faig això, les emocions molt bàsiques. I decisions humanes. Però molt bàsiques, no quiero que mi madre muera, no vull que la meva mare... Bueno, però que havies d'utilitzar l'escala de valors humana, no d'un déu, que és el que són. Però per això mateix, la baralla que va trencar, jo crec, l'univers de Snyder, de Marta, el moment Marta, ve d'això. El moment Marta no, ja va començar amb la rebentada de coll del tot. Ahí empezó todo. Y no quiero que mi madre muera, pero mi padre ya me da más igual, que venga un tornado y se lo lleve. Són aquests moments que són decisions humanes, però aquí no estem veient els personatges prendre decisions. No estem veient els personatges que també. Estem veient prendre decisions, però també els estem veient en moments normals a la seva vida, perquè no és normal en un humà anar-se a la festa a un altre planeta o estar de ressaca en una nau espacial, però estem veient com altres personatges... Bueno, és que ho fa perquè genèticament no es poden emborratxar a la Terra. Clar, per al sol, sí, exacte. Vale. Però que si pogués fer-ho a la Terra ho estaria fent aquí al Sant Patrick's que no ho fa perquè vol viatjar i veure mons, ho fa perquè es vol emborratxar. I el pillar del segle, sí. Però això mateix ens hem quedat això de la festa, però això mateix de tenir la ressaca, de tenir 23 anys, d'anar a la festa, tot això, tothom ho hem tenir l'habitació desordenada. Sí, amb això puc connectar també en què, hòstia, jo veig l'habitació allà feta a caldo, hòstia, tots hem tingut l'habitació així en algun moment, o jo què sé. I que igualment, jo crec que aquí, per exemple, he de trencar una bala a favor de James Gunn, i que ja sé que aquesta pel·lícula no és de James Gunn, però a Superman hem vist moments molt èpics, moment molt de Déu, i que està molt bé perquè estan ben junts els moments de Déu com els moments quotidians. I aquí jo crec, per al trailer només hem vist, i aquí et dono la raó, Jaume, moments quotidians, moments de festa, però també hem vist el moment d'ella amb el ratxa de Supergirl, i a la gabardina, que és èpic, que és un moment molt èpic.
Que jo crec que, i espero que veiem No, més. jo no et dic que no, però el tema de l'etern debat en les pel·lis de superherois, que és la llum i la foscor i com conviuen en la pel·lícula, jo crec que amb l'Snyder es feia molt més difícil trobar la llum perquè era tot molt fosc en to i en general era tot molt fosc. I jo li sé trobar la foscor en un personatge que no m'ha volgut transmetre a nivell superficial això. Jo sé veure, que ja sé perquè veurà, ja em llegiré el còmic, però jo ja sé veure, perquè m'ensenyen l'explosió de Krypton, m'ensenyen que aquesta tia segurament tingui algun trauma. Ja ho sé, però la gent li va costar molt trobar la llum en les pel·lis anteriors. I ara és molt fàcil no justificar, no, que veu perquè tal, o veu per l'altre, o, hòstia, no t'hi raïs tant amb el de veure perquè... Cony, és com si, joder, si és que el que em vols mostrar no és en cap moment una versió... No m'estàs plantejant la foscor d'entrada del personatge, m'estàs plantejant molta diversió, molt de macarrisme. Per això em costa tant a mi arribar, ja ho he dit en algun vídeo, amb el Max també, amb Peacemaker a mi el que em passava és que al moment drama portes tantes bromes i tant de macarrisme que al moment drama em costa molt més a mi. Clar, com més broma i més... Però és que... A mi em costa més. Però és que el drama a l'univers anterior tampoc és que jugués extremadament bé. O sigui, l'únic que era... Però tenia profunditat emocional bèstia. O sigui, com que et volia... Sí, però hi ha una diferència clau aquí i a mi és el que m'entristeix, sincerament. I és que jo, per exemple, jo sóc capaç de seguir veient Man of Steel, Batman v Superman, Justice League i seguir flipant. I seguir dient, joder, vaya traje més de puta mare i vaya moment de lluita que si fotéssim un Dragon Ball IRL seria això, aquests efectes, que són l'hòstia. El moment de Smallville amb els kryptonians és increïble a nivell d'efectes especials. Claro. I això no m'impedeix ara també seguir gaudint d'això perquè és un altre to, però és un altre to diferent, de més de jijijaja i de... o sigui, el drama que s'ha fet amb el moment que el Krypto es pixa el diari. O sigui, tu penses que el Krypto està allà dient, no, mira, un diari, hi ha el Superman aquí, m'hi pixaré a sobre. No, clar, el Krypto és un gos, però el qui dirigeix l'escena cap a la pixada... Però això ja és buscar... Però també ja hem vist el Krypto, que és un gamberro. No? O sigui, sabeu que no és casual, no, això? Vull dir, està demostrant un to de la pel·li. Clar, però aquest to jo crec que hem de ser... Que és lícit que no t'agradi i que no hi entris. Però és el que dèiem com amb els còmics. O sigui, no és el mateix llegir John Byrne que llegir Grant Morrison. I és Superman igual. Saps el que et vull dir? És que al final... Sí, mira, jo sense defensar... Pots comprar un més que l'altre, però entraràs més a un que l'altre, però al final Superman és el que és un déu, el que és un tio que menja falafels amb el veí al costat. És el mateix personatge. El mateix. I la diferència és com ho portis, perquè el Clark Kent de l'Snyder també té molts moments hòstia, li tiren una llauna i ha de contenir-se. És cambrer, és treballador. Vull dir, tots podem connectar amb que està fent de matxaca perquè la vida és així i per molt que siguis un déu, estàs en un món que has de fer veure que no ets ningú i ho has de fer a través d'anar treballant i tal. Però, per exemple, un cameo, una presentació de la Supergirl que vam tenir anteriorment a una pel·li Flash, que jo sé que hi ha molt haters, però a mi Flash em va agradar. No és Snyder, ni no és tot Snyder, simplement l'únic que hi ha de Snyder és el personatge, perquè no m'entén res més. No, ja no estava. A mi la presentació de la Sasha Calle com a Supergirl sortint de la bola aquella soviètica i ajudant el Keaton i el Flash en pijama, doncs mira, a mi em va agradar molt més. No sé, a mi em va encantar aquella escena. I pim-pam, i amb el sol que justament estava començant a pillar ella la radiació solar i la recàrrega. Hòstia! I quan de cop surt amb el tratge aquell supercriptonià tipus Man of Steel. Molt xulo. Ella, uah, tio, a mi això... I això jo crec que és una cosa superevident i a més que és menys èpic. O sigui, jo crec que hi ha com unes fórmules de l'èpica, no? I pots anar com directament, pots anar fent voltetes o pots rebentar-te a la muntanya que no hi hagi èpica. Doncs jo crec que era més evident abans l'èpica, que ara costa... Però aquí l'última escena que rebenta tota una plataforma que hi ha com tancs, i a més ho fa amb l'arma de Lobo, que ara en parlarem de Lobo. O
sigui, amb l'arma de Lobo es peta tot el que hi ha amb el traje ja, amb tot el seu esplendor. Passa que es veu 2 segons. Sí. Recordeu aquestes paraules d'en Jaume. No n'hi ha l'èpica. Recordeu-les. Després, al review de la pel·li de Supergirl, recordeu aquestes paraules. Bueno, doncs poder se't gira en contra, perquè vés a saber. Poder hi ha molts minuts de ella divagant allà pel món, papà, cogiendo el bus, no? Perquè aquí, mira, aquí està la parada de bus, qual terrassenc anant a buscar la línia 3, tio. Hospitalet de Llobregat, això. Hospitalet de Llobregat, línia... M'entens? Que sí, no? Que hi ha una intenció claríssima en demostrar-te que és una tia que està fugint inclús dels seus poders. Vés a saber, tio. Ho veus o no ho veus? El què? Ai, perdona. Estic aquí mal al YouTube. A veure, deixa'm ampliar-me, que no veig. Sí, a la parada de bus. Això és el que no puc amb això, tio Max. És a dir, mira els colors, el que hi ha, i això és un univers, una galàxia que jo de moment aquest teaser, que és el que menys m'agrada a mi, sembla un desert. És a dir, les imatges poques que hem vist de la galàxia és tot gris, tot groc. No hi ha colors, no hi ha res. I els alienígenes que hem vist són formes humanoides, no? Com els guardians. I en el còmic, i a mi m'encanta els alienígenes, són diferents formes, són com Star Wars. És un còmic molt Star Wars. I aquí tenia la possibilitat de diferenciar-se de Guardianes en aquest aspecte de anem a fer una cosa molt especial amb alienígenes de veritat, rotllo Star Wars, però al univers de DC, i crec que han tirat pel rotllo Guardianes. De fet, tots són humanoides, tots tenen 2 cames, 2 braços, un cap, no hi ha una altra forma, i grans colors. Això és el que detesto d'aquest tràiler. Falta veure molt, però sí, en principi el que hem vist és així. Sí, tens raó, Helios. Bastant de cagat en no anar a més amb el tema personatges, amb el tema disseny de personatges. Exacte, l'estètica, sí. A veure, anem a comentar una miqueta el trailer, que si no se'ns farà una miqueta més llarg, això. Bueno, a l'inici, no? L'escena que dèiem. Superman, pixadeta... Aquí el que rescata gatets, també... Sí. Aquí ella amb les ulleres de la nit anterior de la gran festassa, comença el tràiler i veiem una nau, que la nau sembla Star Wars, això. Aquí està molt ben feta. No, a nivell visual... També, Sí. Nivell visual, res a dir, Vull dir... Efectes especials molt bé. Hi ha una escena... Ara us la diré. Aquí que dius lo èpic, una mica de croma. Però bueno, no, res... Es nota que és una pel·li amb pressupost, ¿vale? Vale, ok, la parada, tal, l'autobús aquest interespecial. El cogombre aquest. Hi ha aquí com una... Bueno, no sé. El primer alienígena, segurament, ja se suma, però bueno. Vale, bastant, exacte. És de l'autobús, no? És el conductor de l'autobús. Sí. Vale. Pugem a l'autobús, festa comença. Comença aquí els xupiteos, 23 anys, el mejor año de mi vida. Està clar que vol passar-s'ho molt bé. Vol passar de puta mare. Jo aquí us vull preguntar una cosa. Si aquí dels 23 anys, vosaltres creieu que és recent, perquè no és... Lo de la història de Supergirl és que arriba després de Superman, encara que ella ja era... Igual que Superman arriba sent un bebè a la Terra, Supergirl arriba o desperta, depèn quina història, o arriba o desperta sent ja o adolescent o vintanyera. Llavors la pregunta és, vosaltres creieu que fa poc que s'ha aixecat? És a dir, que ha tornat una altra vegada a aixecar-se de... Vale, i fa poc o fa molts anys? Perquè jo, per lo que he vist en aquest trailer, crec que fa poc. O sigui, entre Supergirl i Superman? Entre el cas Supergirl i... No, que fa poc que Supergirl ha arribat aquí. Ha arribat a la Terra, ha arribat a conèixer Kal-El. Sí, jo crec que sí, perquè de fet diu ell, no? Diu que ve d'una borratxera intergalàctica. Superman ho diu. O sigui, que poder estar encara en la fase de estoy visitando planetes. Pot ser que faci... Això és complicat de saber. Perquè sí que és veritat que també a la peli, que això hi ha molta gent que va passar per sobre, però o sigui, li diu... Quan arriba, li diu, has canviat la puerta de sitio? Això vol dir que ja hi ha estat a la Fortalesa de la Soledat. Correcte. Clar, però ja sabia... Sí, però clar, potser fa un any o 2 anys. No, clar, aquest és el tema. Sigui anys,
sigui Anjo Díaz, la gabardina és la mateixa, vull dir que... Sí, A veure sí. si realment hi ha anys de diferència, a veure si es compra ja una altra gabardina, perquè la deu tenir ja... Trilladíssima. Bueno, camina sola la gabardina. Vale, Bàsicament. llavors... Continua. Bueno, festa, vale? Aquí ja et dic, és que, vale, insisteixo, Max, portem 50 segons, o sigui, Sí. quasi la meitat del tràiler. Vull dir per al teu comentari d'abans, que Sí. trobo que és clarament una intenció, Vull dir que tu, ara mateix, en el primer stage d'aquesta Supergirl, Sí. sense tenir background ni saber si desconeixien de fa 10 anys, 2 dies, una setmana, clarament hi ha una intenció de que tu vegis que aquesta tia doncs, li va a la farra. Sí. Aquí hi ha un flashback de la història de Krypton, això estarà molt xulo. La primera imatge, no? Els atuendos de Krypton B, sí, crec que sí. Bueno, si no contem el fondo de la gravació dels pares clar, vale. del Bradley Cooper i tal, sí, jo crec que és la primera vegada que veiem una estètica kryptoniana bastant similar o es podria assimilar a les de Christopher Reeves, no? O, en plan, no tan gelada i blanca, però poder un rotllo... No, però això sembla Nova York, no, tio? No, això és com es diu la ciutat, no me'n recordo. Aquest és el que van encapsular. Kandor. No és Kandor, Hi ha una altra, que és la de... Aquest escut el fabrica Zor-El, que és el pare de la Supergirl, per protegir aquesta... Veus que la ciutat es destrueix i hi ha una part de la ciutat que flota? Ja ho veuràs. Sí, a veure... Si tira una mica més endavant. La ciutat de... Veus? Com es Veus que s'està destruint tot i això Això no ho feia el Brainiac, tio? No, això és el pare de la Supergirl. Hòstia, no ho sabia. Vale. Però això és al còmic, no? Això primer sí, ho estic buscant perquè hi ha la vinyeta que és exactament igual a això. Vale. Ok. Bueno, els caps aquests... Bé, l'estètica Krypton... A vosaltres què us sembla aquesta estètica? A mi m'agrada. A mi m'agrada, però clar, tornem, una mica a lo de sempre. A mi el Krypton de Snyder em va molar molt. Argo City, que no me'n recordava. Argos. O sigui, us agrada més aquest Krypton, havent vist el tràiler, Sé que és injust, Us agrada més, perquè hem vist molt més del Krypton de Snyder, però a primera vista us agrada més estètica d'aquest Krypton que el Krypton de Snyder? M'agrada molt més el de Snyder, a mi. Max? Hauria de veure més, però jo prefereixo el de Snyder ara mateix, sí. Té més vida, té més... No sé. Té més personalitat, sí. Exacte, és molt més interessant. Aquest s'ha de veure més, ja et dic, però de moment és com molt... No sé. O sigui, sí, inicialment per mi és... Mira, espera un segon, Senzilleja més. Aquí això és la vinyeta, que es veu les... Vale, veig. A veure, torna-m'ho a ensenyar, que t'he maximitzat. Maximizado. A veure, que ho he perdut. Max. Vinga, va, sin presión. Impressió, On estava això? Aquí. Aquí no, aquí. Aquí. Vale, sí. No sé si inclús es llegirà. Argo City, vale. La va salvar son pare. Vale, i ara com et desminimitzo, tio? És una pregunta, no? A veure, espera, que no sé què he fotut. A veure, agrega. Ara. Vale. Això, que es quedem amb el Krypton de Zack Snyder molt més, la veritat. Molt més interessant. Espera. Vaig a tornar a compartir la pantalla. Compartir pantalla. Supergirl teaser trailer. Vale, llavors, més. Vale. Aquí sembla que està volant, fot un crit, s'està ratllant amb la vida, és jove i li estan passant coses que jo crec que no li acaben de molar. Veus? Aquí hi ha més alien, Max? Sí. Forma humanoide, però sí. Alien. Però de 7 persones només n'hi ha 2 amb una... No sé, això mai m'ha agradat. Això mai m'ha agradat, de que et pots trobar aquí a l'altre planeta 1000 galàxies llunyans i una persona que és... No, soc del planeta, jo què sé, de la ciutat Argos i és igual que tu, però bueno. Vale. Coses meves que no m'agraden. No, és totalment... És un argument molt legítim perquè si vens del còmic. Sí, o del cap. Sí.
A mi hi ha una... Bueno, és igual, no ho diré el que anava a dir. Vale. No, perquè se'm tirareu a sobre, perquè ja us conec. No, digues. No, ara lo dic. Ara no tires enrere. No hi ha una pedra i amaguis la mà. Rebel Moon compta com a space opera o no? Sí, no? Sí. Home, Compta com a pel·li? Com Max, compta com a pel·li? Ho pretén ser, ara, que ho aconsegueixi ja, és un altre tema. Estareu amb mi, a veure si puc portar el Max al meu terreny amb aquesta cosa. Estareu amb mi que en disseny de personatge Rebel Moon és molt més arriscada que, per exemple, Supergirl. De moment, per lo que hem vist a Supergirl... En disseny de personatge. He de veure la pel·li, no t'ho podria dir. Jo, per lo que he vist a Supergirl, en disseny de personatge... Max, de però de qui m'estàs parlant? De quin personatge? Rebel, home, a la taverna... No de personatges concrets, sinó en general, en els mons, l'aranya aquella, la tia aranya... Jo encara no entenc qui és aquella tia. És que, de veritat, millor deixar-ho estar, perquè és que... Però, a veure, només m'has de dir sí o no. En disseny de personatge, en molts universos, hi ha gent random que passa per allà i personatges que tenen influència en parts d'escenes d'acció que són molt més... O sigui, estan molt més... Es va atrevir molt més l'Snyder fent Rebel Moon, que òbviament és space opera 100%, que Supergirl, que també ho pretén ser. Sí o no? Però és que no he vist la pel·li encara sencera. Ah, que no has vist Rebel Moon? No he vist Supergirl. Bueno, però amb el que hem vist a Supergirl. Amb el que has vist, els trailers de Rebel Moon. Sí, però comparar-te 2 minuts de trailer amb una pel·li de 2 hores... Et poso el trailer de Rebel Moon i pràcticament, perquè estèticament eren tan potents que els van posar el trailer, la majoria, però és que ja es veien aquests personatges. Arriscat en què hi ha coses diferents, vols dir? En disseny de personatge. En què hi ha coses diferents? En què? Pues que aquests són molt més humanoides. Aquests són molt més... Hi ha més gent normal, sí, això és veritat. Sí, alienieja menys. Però el disseny ha de tenir una intencionalitat i ha de tenir una coherència amb la resta del relat, que jo després no li vaig trobar. Sí, que hi ha coses diferents, sí. Més diferents que aquí, sí, això sí. Però en què es tradueix això? Si m'aporta algú, és un altre tema. Sí, com s'ha escapat una mica? No, però jo t'ho compro, però és que he de veure la pel·li. Si tots són humans i no hi ha res més que això, et diré, pues sí, aquí la veritat és que... No passa res, Maxi, t'estava posant a veure què veia. Aquí, abans de passar aquesta escena, ens estem oblidant d'un altre personatge, que és aquesta nena que surt aquí. Vale, sí, a veure, Information, digueu-me qui és aquesta. La protagonista. Exacte, és la protagonista. És a dir, la raó de que existeixi aquesta història, aquesta Supergirl, és aquesta nena. Sí. És a dir, jo no vull dir... No, spoilers no, spoiler, però aquesta nena és un personatge brutal. És molt guai. Sí, és molt guai i té el mateix protagonisme que Supergirl. Perdó. Vale, no feu spoilers, sobretot. No digueu... Vale. No és spoiler, però és la narradora de la història. Vale, perfecte, guai. Vale, seguimos. Para bingo... Vale, epa, es comencen a veure, diguem-ne, archienemigos, no? Aquí. Podríem dir que és un villano de la pel·lícula. Ho veurem aquí o... El què? Bueno... Vale, a veure. Em sentiu bé o no? Sí, perfecte. Vale, aquest, no? És el què? Aquest, no? És el... Bueno, jo ho he dit perquè no sé si la bola aquesta de pitjos és del villano aquest o és de... És que aquí a la còmic utilitza una espada, només. Una espada. Sí. És aquest, és aquest. Anem a parlar de qui és aquest bon home. Vinga, informació, companys. És el capullo més gran de tota la galàxia. En plan, sabem que és el dolent perquè hi ha un primer plano claríssim. És spoiler, tu imagina't un Jack Sparrow, però sense cap tipus de moral. És a dir, és això, és un pirata galàctic, però de veritat. És a dir, no és un pirata galàctic no s'han venut les pel·lícules o sèries que tenen un honor, que s'ajuden... No. És un pirata de veritat. Aquí, tu, Max, si vols afegir alguna cosa més... No, les definit a la perfecció. Se suposa que és crem de les Colines Amarilles, no es diu, crec? Sí. O sigui, el nom és... Crem, es diu Crem. Crem. És el dolent. K-R-E-M. Té un nom una mica raro. Vale, ok, Crem. Que jo no el rebava... Crem de les Colines Amarilles, vale. Aquest disseny
Jo crec que sortirà després cap al final de la pel·lícula. A mi no m'agrada gens. A mi tampoc. Espero que això sigui l'última. Jo no sé per què han fet això, sincerament. No ho sé. A veure, vaig a buscar una foto d'aquest És que personatge. És una no decisió- s'assembla res. No s'assembla res. Jo Què? espero que... O sigui, me'n recordo Sí. quan van presentar a Era l'actor. igual. És Sí, que el sí, pitjor és que a més a l'actor més. s'assembla al personatge del còmic, que dius, si agafes un actor que s'assembla Ja al còmic, veus. per què collons el canvies? Pues, Vale, això jo no, és que això s'ha de compartir. Vull dir, no té cap puto flipeu sentit. vull dir, és que era clavat. I han fet Literal, això. sí. Han fet aquesta... Tio, per agafar el un tio Razer. per agafar un tio que se li sembla lo más grande, però no facis això, no? Jo vull esperar que tingui algun tipus d'explicació perquè no té cap Sí, sentit. el to és molt diferent, el del còmic. És que no té res a veure. No té res a veure. Bueno, No té res a veure. seguim perquè si no, no acabarem mai. Vale, hay otros que tengo... L'autobús, això és l'autobús. Vale, Aquí hi sí ha que una arriba. frase guai, vale? En plan... Pues sí que n'hi I ha. la resposta és guai. Vale, aquí veiem aquí, companys. Aquest ja és. La Un estrella, grup de dos. la funció. Vale, espera un segon. A veure, sortir d'aquí poc. Vale, escenes d'acció xules, vale. Vale, mola, Xules, sí. però sin más, no ens flipem. Un pequeño grupo de dos. Vale. Una hòstia guai amb una nau. Això també sempre és el cripto. Allà, acurrucau. Trauma. Cuidao. Sí, però aquí té explicació. Aquí. Issues. Què passa aquí? Què voleu dir? No, ja ho veuràs. Jo no vull vale, dir vale. res. Jo no vull dir res. És que són... Bueno, Clar, clarament, bueno, jo crec que... Potser no està corrucat cripto, és una altra cosa. potser està dormint. Bueno, esperem que no mori algun personatge principal. Vale, aquí, mira, aquí, a veure si puc... Aquí estareu amb mi que el CGI no és bo. Ho sento molt. Jo amb aquestes coses no m'hi fixo. No... Però és... Epa! S'ha S'ha escapat. A veure... Aquí. Vale, espera. Aquest qui és, companys? Home, L'estrella. Digueu, Aquaman, no? Hem dit? Aquaman. És Aquaman. hi ha una Tornat. entrevista molt bona que han rescatat fa poc del Jason Momoa, que és molt divertida. Vale. Quan explica que... Encardant-se d'Aquaman, per casualitat, o no? Com, perdona? Encardant-se No, el que ve a dir és que quan el van trucar en el seu dia per fer la Justice League, Sí, ell va anar a les oficines de Warner, de DC, el que fos, sí. convençudíssim que el trucaven per ser Lobo. Hòsties. I li van dir Lobo. Diu, què dices, Lobo? No. Lobo... I llavors ell deia, diu, i entonces quin personatge interpretaré jo si no... Que amb la meva estètica i tal, perquè ja venia de fer de Caldogo, tot això. I li van dir Aquaman i va dir, vale, guai, nice. Però per això després, quan va haver aquell vídeo fa 3 anys que sortia de les oficines de DC fent perquè era que ha sigut el millor Aquaman que jo recordo, perquè ho fa increïble i és una reimaginació brutal, però jo crec que va néixer per fer Lobo. Perquè aquest tio estava cridat a fer Lobo. És que només l'has de veure aquí. És que és perfecte. I el veiem, 2 segons. El veiem, que segon, un mil·lèsima segon i el es menja la pantalla. És que, clar, és que aquest tio M'han ja de que hagin deixat-ho del pur, perquè jo tenia por de que no fumarà, no fumarà. Sí, home, A veure, obrim la veda. Jo porto malament, per exemple, això ho saps, Max i Helios, que el Jason Momoa sigui Lobo. Per molt que estigui d'acord amb vosaltres, que el tio és 1000 vegades més Lobo que Aquaman a nivell estètic, ¿vale? Crec que Aquaman... O sigui, heu de pensar que Aquaman és la pel·li del DCEU que més ha recaudat, O sigui, podrem parlar de l'Snyder, del Joss Whedon, tot el que vulgueu. La pel·li que més fans va arribar a portar a la pantalla del DCEU va ser Aquaman 1. Això és veritat. I Aquaman 2, amb la d'anys que hi ha de diferència i amb el pedazo de mierda d'escena postcrèdit a Flash d'aquest Aquaman, va recaudar 440 milions, 200 menys que Superman. El gran... Bueno, que és molt, 200, però vull dir que abans de Superman, la pel·li que més va recaudar de manera recent en el temps va ser Aquaman 2. Vull dir, és
un actor que representa suficientment el personatge d'Aquaman com perquè ara, per mi, per lo personal, estigui fent un altre havent passat molt poc, ni 3 anys, perquè Aquaman 2 de quin any és? 2024, no? Sí, 2021. No, sí, 2024, 2023. Va ser 2023. Màxim 2023. I ni 3 anys més de diferència, sense comptar el cameo de Peacemaker, que no sé si va ser després d'Aquaman 2. Sí. No, crec que va ser abans. Ni idea, la veritat. Crec que va ser abans per promocionar les dues pel·lis que venien, que era Flash i Aquaman 2. Per això eren els dos únics personatges que hi havia de la Justice League, perquè eren els únics dos personatges que els hi faltava a la pel·li. Però bueno, és igual. A mi em toca els collons. I crec que és de mal gust. Però bueno, sí, ho farà molt bé. A veure, de mal gust has passat. Com que de mal gust? Per mi és de mal gust. Hi ha molts actors per fer de Lobo. Hi ha molts actors que tenen presència motera. Aquaman 2, el tio, ja es va... Però ja tens un punt, ja coneixes aquest actor, ja està, ja ho tens. Per què ho has de canviar? Vinga, canviar de personatge. Si demà el Robert Downey Jr. és aquest dels Quatre Fantàsticos. Sí, el Doctor Doom. Doncs a mi no m'agradarà. Bueno, no. A veure, sí. Bueno, clar, és que precisament amb el Robert Downey Jr. va passar, no? Que serà un personatge. Doncs a mi això, què vols que t'hi digui? Jo veuré el... Per mi sempre serà Iron Man, aquest tio. És com el Chris Evans, no sé com dir-te. Jo estic d'acord amb això de Marvel, però aquí jo crec que aquest tio, Jason Momoa, és Lobo. I per qui se salvarà? Perquè és Lobo, ell, físicament. Sí. Però si demà ve el Ben Affleck a fer de Batgirl, doncs a mi no. El problema, no el problema, el tema és que és el Lobo, ell. O sigui, en su vida personal, que per qui se salva el tema. Però que us tingui un tio com Aquaman, que és un personatge de la Justice League ultraestimat, que ell, a més, també va canviar el rol, perquè el tio era un ros que ningú li fotia cas, i ara qui se n'enreia d'aquest tio? Perquè era, quan estava en la Justice League, era quasi el més totxo. Llavors, no sé, a mi això, com a amant d'aquella Justice League, inclús el 2017, a mi aquell elenco de personatges em va agradar tant i em va arribar tant que a mi em fa una mica de ràbia, i crec que es pot mig entendre. No és una cosa negativa, ni és James Gunn, ni és hater de ningú. És una cosa... O sigui, si estigués fent el Hamada, un altre univers, i el Lobo fos el Momoa, ho diria igualment. Vull dir, no podria conviure... I sort que està en un altre DCU. Vull dir, sort que no ho han fet... Sort que no ha passat allò que volien mantenir personatges de l'antic Snyderverse, m'entens? Però això amb el propi Chris Evans ho van fer, no? De l'Antorxa Humana al Capitán Amèrica. Sí, però no és el mateix univers. Ho van voler juntar amb l'última de... I aquí tampoc. Com a cameo graciós, però això... Aquí tampoc és el mateix univers. 100%, però no sé, tio. És el mateix. Jo et diré una cosa. A mi em va funcionar Aquaman a la perfecció i evidentment em funcionarà aquí. Jo crec que precisament la feina d'un actor és que te'l creguis en qualsevol rol. I per tant, aquí jo crec que... Jo és que no tinc dubtes en això. I amb Robert Downey Jr. el mateix. És a dir, i sí que hagués triat un altre actor, segurament, sí, perquè el tens molt identificat. Però jo soc molt fan, però molt fan de les decisions arriscades. I si alguna cosa és arriscat és això. O sigui, a mi, després, igual em funciona o no em funciona. Que pot ser que no em funcioni, que digui, hòstia, doncs no m'acaba. Veig Aquaman, per lo que sigui. No ho sé. Amb Robert Downey Jr. i Doctor Doom, igual es treu la màscara i veig a Tony Stark amb cicatriu. No ho sé. Fins que no ho vegis no t'ho podré valorar. Però d'entrada que prenguin aquest risc, super a favor. Ja veurem. Bueno, no hi va haver ja una escena del Doctor Doom traient-se la màscara i el Robert Downey Jr.? Encara no. Encara no. A la postcrèdits de Quatre Fantàstics surt Doom sense la màscara, però no se li veu la cara. No. Jo us dic una cosa d'això. A mi, Jaume, que i a mi també, que estic enamorat del càsting que es va fer al Snyderverse, amb tot el càsting, jo crec que no hi ha hagut un càsting dolent o no bèstia, m'encanta que es rescatin els actors de l'Snyderverse. I més és així, que a mi, que si ara Jason Momoa sigués Batman, bueno, no ho sé, però que sigués un altre personatge, però que sigués lo que és Lobo,
perfecte. Com si ara fitxen i diuen, no, Henry Cavill torna amb aquest personatge. I jo, vale, m'encanta que retornen els Ja, jo actors. tindria molt de conflicte, perquè precisament Però, Henry Cavill per mi és Superman. O sigui, és que és Superman. Clar, però és com tornar a casa. És tornar a casa per a un altre paper si diuen perfecte. Però vas tenir el Brandon Road amb el Tyler Hoechlin, no? També fent de Superman els dos junts. Sí, però en un univers Arrowverse, que ja era la gràcia, juntar-los... Imagina't que fan un multivers i et foten d'aquí 5 anys o d'aquí 10 anys, que ja tindrà 50 i pico llargs, Cavill. Fan coincidir a David Corenswet i foten un crossover i foten un Kingdom Come. Que Henry Cavill de Superman de Kingdom Come quedaria, com en ell ha dit, em corro, però està fent de Superman. No està fent de l'Antorxa Humana. Sí. Bueno, però tampoc passaria res que fes a Hal Jordan. No passaria res. El cameo que hi ha de Henry Cavill a Deadpool fent de Lobezno, sí. Mola un montón. Mola molt. I el tio podria ser Lobezno si li donessin la gana. Sí. Però per mi és Man of Steel. I el Chris Evans, per molt que hagués sigut l'Antorxa Humana en aquella pel·li dels Quatre Fantàsticos i que l'hagin fet el cameo a Deadpool i tal i qual, és Capitán Amèrica. Ho serà tota la vida. I és Johnny Storm, també. Vale, però és molt més. I per mi el Momoa, el problema és que ho farà tan bé de Lobo, que serà molt més Lobo que Aquaman. Aquí serà la cosa. I la cosa estarà aquí. Depèn. Si d'aquí 10 anys ha fet el doble de pel·lis de Lobo que d'Aquaman, doncs igual el identifica més com a Lobo. És que poder no fa ni una pel·li en solitari de Lobo que m'agrada més de Lobo que d'Aquaman. Però igual les fa canòniques amb la resta i surten bé i el reconeixes més com a ell. És que això no ho saps. No és una cosa que em faci odiar la pel·li ni res, Vull dir que és que sé que serà un bon Lobo, però que em crea una mica de conflicte encara el fet de que un gran Aquaman, és que a més no hi havia res d'Aquaman. Ell va treure, o sigui, no només surt a la Justice League, sinó que li fan 2 pel·lis. O sigui, que com a portar un personatge com Aquaman, que és molt complexa, perquè pot ser un bluff tremendo, joder, li fan 2 pel·lis i té un èxit de la parra. I això que el guió no ajudava, Perquè hi ha un moment... No ajudava, i té molt de mèrit. A la Justice League, al moment de... Això ho he de dir, Això ho he de dir perquè... Se viene. Al moment de... Hay que respetar al mar... Amb el senyor aquell, no?, que rescata un senyor. Sí, i hay que respetar al mar. 2 escenes després, moment anunci de colònia i tirant una ampolla de whisky a l'aigua, al mar. Venga, hay que respetar al mar, però tiramos una ampolla al mar. Venga, pa'lante. Que aquí l'important és que això moli. Venga. I el bé que quedava. Mira, i a sobre va ben al cor. Per favor. Snyder Things, tio. Això sí que t'agrada, no? Això sí que t'agrada. No, a veure, òbviament li queda superèpic el cabron fes això. A més, el vidre s'erosiona. No contamina. Està tot pensat, Max. És increïble. La mare estava comunicant-se amb els peixos perquè netegessin el vidre, que no sabíeu. Bueno, però a veure, més enllà d'allò, jo crec que és un bon Aquaman, tio. O sigui, les coses... Però tu creus que serà un bon Lobo? Sí, home, el cabron està dissenyat per ser un bon Lobo. I tant. Bueno, a lo que vaig, va. A aquest moment, ja aquí, quan surt disparada cap amunt, em sembla cutre. Has de pensar que és un teaser, que aquí encara li queden per tocar coses. Sí, Max, Helio, sí, estic d'acord, però que cutreja una mica, tio, o sigui, no passa res. No vaig parar Jo tampoc he vist cap punt. Aquí veig molt de croma... Aquí no, aquí està molt bé, Aquí està superbé, les explosions, ella... Simplement és el moment aquest, ja et dic, és un segon, però el moment d'enlairar-se és com molt... Molt pobre, tio. Jo no ho noto, Jo no ho noto, però... No, a veure, pots no veure-ho, però jo ho he vist. Això, no sé si vosaltres... Però aquella escena del sol darrere de la Supergirl em recorda molt el speech final de Superman, de la primera Superman, que també li dona tota la rato d'aquest sol. I em mola que aquest simbolisme, de moment, que potser és casualitat total,
Però jo m'he menjat l'olla de dir un simbolisme que han fet pels personatges kryptonians o almenys de la família Super de tindre el sol darrere, com fotent-li energia tant a Superman al final com ara a Supergirl. Això també es veu a Man of Steel i vull dir, és un... Això mola, tio. És un detall molt tonto, però mola. No, i el tratge li queda, el tratge li queda tremendo. M'agrada el daurat, perquè a Superman crec que és... Bueno, a Superman és... És groc, és plasticós. És plasticós, aquí és daurat i li fa un toc més princess. Sí, la veritat és que sí. I les botes... I tu dius, Max, que aquesta és l'arma de Lobo. Sí, amb l'arma de Lobo. I a part el traje aquí, de Supergirl... La falda, tio, molt bé, la falda m'encanta. És més... El de Superman era més neopreno i aquí és més traje. És falda, no? La porta, no? Sí, la porta, sí. Les botes amb el rivet daurat també molen. Molt bé. No. El tratge, bueno, en la línia... Home, és que això ho han de mantenir, vull dir... Home, sí, clar, això sí. Has de mantenir la línia Superman, perquè a més, el logo de la pel·li és el logo de Superman, No han fet un logo... És lleugerament diferent. El rivet de fora, el rivet de fora no és groc, és negre, juraria. Si t'hi fixes, és un detall, sí, juraria que sí. Però això també està bé, al final és símbol de la família. És la S aquesta que no es veu. No hauria de canviar. Això, detalls, el que has dit tu, Max, hauria de canviar un detall. Junio 2026. Espera, perdona, m'enxava que estava encara compartint. El rivet groc, aquest no el té. És l'únic. Tu dius això. A veure, és calc, vull dir, és el símbol de la S aquesta que no es veu de Superman. Sí, però per fora és negre i el de Superman és groc. Vale. O sigui que això, el contorn és negre. El contorn del de Superman és més groc. I això no és d'aquest tràiler, És així ja. Sí, això és així. El traje també? You sure, baby? No. No, en el traje no, però en les promos s'ha vist que era... És més estret i fa més punxa. Sí, pot ser que sí. Però bueno, em refereixo que hi ha una homogeneïtat en el disseny, vull dir, que manté... És com quan hi ha la Supergirl de Flash, que mantenia l'estètica kryptoniana. De fet, si recordeu el logo de Sasha Calle, de Supergirl, la S fa com una cueta que el de Man of Steel no fa. No ho sabia. Vale. Supergirl. És una mica diferent el de Sasha Calle. Tens raó. Veus que fa com una cua? Sí. Aquest moment allà... És més curvilini que el de Henry Cavill. Hòstia, que és que ens van perdre una Supergirl, tio, I aquesta actriu, què serà d'ella? A mi m'agradava molt com ho feia. Sempre podrà morir dient que va fer de Supergirl, tio. El traje és l'hòstia. El traje mola moltíssim. I a mi em va molar que sigui morena, sigui diferent, em va molar molt. Mira que no fos rosa ja era arriscat, però és que, tio, semblen primos hermanos, tio. Sí. És el... No sé, a mi em va molar molt. I a part, és que va ser una època nefasta, perquè me'n recordo també quan Muschietti, que he vist el vídeo moltes vegades, quan Muschietti li anuncia que serà ella i sap greu perquè li va fer una il·lusió i... Sí, però bueno, pitjor la de Batgirl, també t'ho dic, que ho tenien estarrodat i ho han cancel·lat. Batgirl, no. Això és horrible. No, una època nefasta. Bueno, és això, a mi sempre em quedarà el dubte de com hagués sigut el Hamadaverse. És una realitat. Per molt hype o poc que hi hagués, no ho veurem mai. I hi havia el Brandon, el de la mòmia, fent de... Sí, però Dwayne Johnson es va flipar. En part per culpa d'ell, mira que és un tio que m'agrada i em cau bé i tal, però per culpa d'ell se'n va anar tot a Norris. Quin, el Dwayne Johnson? No, Dwayne Johnson. Es va creure que tenia més poder del que tenia. Bueno, però és que realment va portar una cosa que era més èpica de la que hi havia. Sí, però va anar pel pedregà i a mi Black Adam em va molar i t'he dit 80 vegades que la postcrèdits me la va posar com, vamos. És que a mi Black Adam... Però aquella pel·li va anar pel pedregà. I a partir d'allà van dir, pues, no podem seguir per aquí. Una llàstima. Perquè estava molt bé. A veure, Max, podrien haver-ho fet perfectament, Però jo això no ho sé, però... I Supergirl estaven a anys de distància i no tenia res a veure Black Adam amb... Vull dir, Flash va ser posterior a Black Adam i seguies veient la Justice League, hagués pogut fer un cameo Black Adam, Shazam 2 també és després de Black Adam...
Shazam 2 és un... Shazam 2 existeix? Bona pregunta. Existeix. Ja no en parlem. Personatges del Pacificador i d'Esquadrón Suicida del Gun. Vull dir, vaya de junge, chaval. No sabia ningú ni el que estava passant. Shazam 2. Bueno, parlant de DC i mejunges i poques... Com ho lliguem, Com ho lliguem, Ojo, Com controla? Vale, llavors, un fet històric important, històric perquè Hollywood, històric a Hollywood, no només a Warner i a DC, ens afecta molt més del que ens pensem. És que Netflix ha comprat la Warner. Que es diu ràpid, Està acabant. Han arribat a un acord. La pregunta és, això és definitiu? Pim-pam-pum, 100% no, però 80% sí. 80% però clar, fins a quin punt, tio, això ja marxa enrere? Perquè pensa que ja... No sé si vosaltres, però jo vaig rebre un correu de Netflix. Sí, tots. Bro, sí. No, perquè el que va anunciar Netflix és l'acord al que havien arribat amb Warner. I això és així. Vale, però el tema és que aquí hi ha un tema de regulacions... Sí, sí que es pot tirar enrere. La Virgen. De fet, 24 hores després, un dels que forma part dels ens reguladors de tota la història va dir... Va fer un tuit, o sigui, no va transcendir qui era, però això ho va publicar Variety, una d'aquestes. Va dir, és més fàcil, en aquell moment, és més fàcil que Netflix acabi cobrant, que Warner Bros. Acabi cobrant els 5.000 milions de dòlars d'indemnització perquè això no es faci, que es faci. Això ho va dir un, primer. Si això no es fa, Netflix li ha de pagar 5.000 milions de dòlars com a indemnització. 5.000 milions de dòlars és calderia. I després, en no sé quin esdeveniment també d'aquests de la faràndula, que hi havia el president, va dir que això encara s'havia de veure, que s'havia de regular. Per què? Perquè Paramount, que és la que ha fet l'Opa Hostil a posteriori, sorpresa... Sí, perquè ofereix més pasta, bastanta més pasta. Crec que era 80 milions Netflix i Paramount ha ofert 100, diria. Clar, però és que Paramount ho ha ofert per tot. Però a part d'això, sí, Paramount per tot. I a part d'això, hi havia el tema que va transcendir que un gendre, crec, de Trump té participacions a Paramount. És que aquí també ara falta que... Wall Street, també les lleis americanes de temes de monopoli, que és bastant delicat, Vull dir, al final adquirir una companyia per 82.000 i pico de milions de dòlars i té un impacte en la indústria, Vull dir que no és una cosa... Sí, clar. L'últim moviment similar és quan Disney es va quedar Fox, o Fox a Disney, Disney Fox, i no va ser tan... no és tan bèstia, perquè al final estàs parlant de Warner Brothers i Netflix, que és són les dos grandes, tio, després de Disney, no? Jo aquí proposo. Jo puc portar 5 euros. Va, comprem-la nosaltres. Fem un Berkami i... Us foto a fora, foto 1 euro més que vosaltres i restauro les cerves, però de pidet, No, però jo això, a part de tot això, o sigui, jo crec que vam fotre tots una mica el crit al cel en general, perquè sí que hi ha com un canvi de paradigma, però no sé, crec que hem d'esperar i hem de veure una mica què és el que sí que ho, perquè tampoc crec que d'un dia per l'altre Netflix es carregui tota una cultura i una indústria. Netflix, jo aquí sí que estic amb... De moment... A mi Netflix fa pureta. Avui és el que han dit, que tranquils, volen mantenir l'estructura de Warner Bros., volen mantenir els estrenos. I han dit, si tornéssim a 5 anys enrere, i l'hagin comprat 5 anys enrere, els estrenos de Sinners, de Barbie, de DC, tots s'haurien estrenat als cinemes. Però jo crec que hi ha molts estrenos que si fos de Netflix... Això també, i la cosa està en la distància entre estrenos al cine i streaming. De cara són uns 2 o 3 mesos. Crec que Superman va ser 3 mesos o 2 mesos i mig. Amb Netflix serà ser 2 setmanes. És molt arriscat. És la seva fórmula. O dies, mira, Frankenstein. Frankenstein, exacte. Però és la seva fórmula. Ells han creat també això. Vull dir, si després passés, que no ens sorprengui. Faria ràbia, però és que podria passar perfectament. Però a mi això, en certa manera, no em sembla malament. I m'explico. És a dir, jo, de fet, hi ha moltes pel·lis
que directament es podrien estrenar a plataformes. I a cinemes, sí. No, me'n vas al cine. Però, tio, el cine, Max, jo crec que s'ha de protegir, Però pareu-vos a pensar, jo quan era petit, o sigui, no hi havia la quantitat ingent d'oferta cinematogràfica que hi ha avui en dia. O sigui, no tenim temps humà ni... Vale, acaba. I per conseqüència hi ha un empatxe total. Doncs per això et dic que cine. no pot absorbir, però és que no ho pot absorbir tot una sala de cine. No, però Llavors prefereixo. jo soc molt No, però vinc a referir. Jo hi ha pel·lis, o sigui, per exemple, per posar un exemple, que m'agrada molt, aquesta animació, com es deia, Wild Robot. Sí, vale. A mi aquesta no fa falta anar al cine per veure-la i disfrutar-la. Home, jo la vaig gaudir com un nen en el cine. A mi no. Llavors, jo el que crec és que cap a on va el cine, és a dir, jo crec que els cines, i més com han evolucionat, que ara pots veure les làser, pots veure IMAX, pots veure 4DX, tot el que suposa un cine, una sala de cine ben habilitada. Jo crec que anirà més a veure coses com l'Odissea de Nolan, com Top Gun al seu moment, com Avatar, com les de superherois, coses així, que realment signifiqui que és un format concret, que sigui més una experiència, el cine ha de ser una experiència, no només sentar-te a veure una pel·li amb crispetes, no. Ha de ser anar o amb una comoditat damunt d'allò i que hi hagi una litúrgia. Jo ho veig més cap aquí. Això estàs donant la veda als blockbusters, que és el que diuen, seqüeles, remakes, recueles, coses que s'han produït amb milions d'euros, de $, i clar, és a dir, mates el cine indie, i el cine indie és el primer que va streaming perquè li va millor, però, per exemple, la productora A24 li va molt bé. O sigui, aquestes produccions que costen molt poc de diners de produir i que arriben al cinema... Que tenen transcendència heavy perquè han anat al cine. Exacte, i comencen a rebre això de recos, encara que siguin cines petits o pocs cines. Ostres, això mola, això els ajuda molt més que els streaming. A part de que està això del tema de les contractes, que això sí que sé que hi ha molts problemes, que no em ficaré, però hi ha molts problemes amb el tema de contractes, tant actors, productors, guionistes i totes les persones que no es veuen, els que s'encarreguen d'efectes especials, els extras, que en un cine guanyen molts més diners que en el streaming. I llavors dius, com creador, per què jo me l'he de jugar a Netflix? Perquè sí, ho pot petar, però no ho peta. Llavors, les 100 persones que han treballat en aquest projecte es queden sense res. I si vaig a un cine i ho peta... No es queda sense res, però ja m'entens de que no guanyen bastant la comparació, és pèssima. I aquests serveis streamings només volen números. Sí, però vull dir que Stranger Things no ha anat al cine i bé que ho ha patat, i és una sèrie. Vull dir que al final el contingut audiovisual... Les sèries no poden anar al cine. Jo no estic dient que desaparegui el cinema com a tal, al contrari, si jo sóc el primer que li agrada i ahir vaig anar a veure Nuremberg. Però Nuremberg, per exemple, Nuremberg que la vaig veure ahir al cinema, doncs també la puc veure a casa i no passa res. És el que t'anava a dir, pel·lícules com Nuremberg. Aquí no estic d'acord amb tu, Com? O sigui, entenc el que dius, però no estic d'acord amb tu. Perquè, per exemple, al cine no s'ha de tornar una cosa elitista per veure Odissea i veure 4 blockbusters. No estic dient elitista, molt de pressupost. Els blockbusters són produccions molt milionàries. Inclús l'animació, que pot ser, i entenc que molta gent no... Zootropolis 2 és la pel·lícula d'animació que més ha recaudat després de no sé quina, que també va recaudar... Vull dir, l'animació també... té molt de... Sí, però quantes pel·lis produeix al mes Netflix? Quin és el catàleg de Netflix al mes? Però és que el problema és que hi ha un empatxe. Vull dir, Netflix, per això que no cal que... Antigament... Però jo no vull això per Warner. Això és un altre tema. Jo, per exemple, el Verdi ara l'han ampliat i a mi em sembla perfecte que fotis pel·lis indis de baix pressupost en sales així, que vagi la gent, o un fenomen també és de puta mare, que tant fots versions originals, etc. I això estic super a favor. Però que hi ha 800 produccions que és impossible que ho absorbeixis tot. És impossible. I el cinema té un preu i val una pasta, però perquè sigui rendible. Llavors, no pots absorbir-ho tot. El cinema té aquest preu per l'impacte de les plataformes. Perquè tu ara pots fer pel·lis en plataformes per 2 milions i t'implica pagar molt menys drets, molt menys a directors, a guionistes, a criu, a tot, i fer una pel·li igualment, que sí, que pugui ser transcendental històrica i tal, però que no passi pel cine, perquè el cine ara val 3 vegades més, ja s'han de fer 50 milions més de pel·lis en plataformes i sèries que abans. Llavors jo soc de partidari en reduïm catàleg, ampliem cine
Clar. Fiquem el cine a un preu, podem, més assequible. És que no va cap aquí la indústria. És que no va cap aquí. I el que em vinc a referir és una pel·li com Jefes d'Estado, que m'ho vaig passar bé veient-la una nit així random. Arribo a pagar per veure-la i igual surto enfadat. Pues jo no. Jo pago per a les palomiteres també. Jo vaig al cine... Perquè és una pel·li que... Jo vaig al cine per això és molt personal, també. No, exacte, és una opinió personal. Vull dir, és una pel·li que sí, que la vaig veure un dissabte a la tarda, que vaig veure perquè me l'han recomanat més o menys. I vaig fer uns riures? Sí, vaig fer uns riures. Però si arribo a pagar 10 pavos, que és el que em sol costar, doncs igual l'hagués pensat, doncs igual l'hagués vist un altre, saps? Vale, però això és molt personal. Al cine on jo treballava hi havia moltes persones, i aquesta saga, com es diu, la de Fallen Washington, la del Gerald Butler. Sí, Vale, aquesta saga que és que el president dels Estats Units sempre ha seqüestrat per algun terrorista random. Sempre, macho. Tanta seguretat i al final... Amy Fox, no? Crec que és, a més. No, era un actor random. És que ell diu aquestes del Gerard Butler. Tu dius la del Channing Tatum, Max, que també fa de porta... És la mateixa història, és la mateixa. Fa de lo mateix. Doncs aquestes pel·lícules... Sí. Aquestes pel·lícules per mi... Sí, jo no aniria mai a veure's al cine, però hi havia moltes pel·lícules... Jo no estic gens d'acord amb vosaltres. Però però no m'he deixat acabar. Però hi havia gent que anava i deia, buah, brutal, m'ha encantat aquesta saga. I dius, és que això és molt personal. A mi m'agrada molt veure Nuremberg en un cinema i, per exemple, vaig a veure la d'aquesta, que és molt més d'acció blockbuster, i dic, vaya merda. Però això és personal. Exacte. No, jo soc dels que m'agrada pagar per una pel·li que m'entretingui. Per exemple, l'altre dia vam anar a veure Ahora me ves 3. ¿Vale? Jo sé que quan vaig a veure Ahora me ves, sé que és pur entreteniment. I sé que la pel·li pot ser inclús dolenta, perquè a vegades és tema de màgia, em sorprendrà, hi haurà un plot twist i ja està. Jo a vegades quan vaig al cine no li demano una odissea, molts cops. Jo vaig al cine i pago per tenir el moment de palomita i palantri. Sí, també està bé. O Godzilla vs. Kong. Jo sé que molta gent, i és més, hi ha molta gent que va al cine a veure això. Hi ha molta gent que li dius l'odissea del Nolan i dius, què? Què és esto? En canvi, se'n va a veure Zootropolis amb tota la família. O va a veure les de Padre no hay más que uno 7. Sí. I va al cine, hi ha gent que va al cine a veure aquestes coses, exclusivament, Sí, perquè vas a passar el dia al centre comercial i ja que ja estàs, i la veus. Una pel·li que t'entretingui. És el que em va passar ahir, és el que et dic. Nuremberg l'hauria pogut veure aquesta perfectament. Doncs Nuremberg, tu ja és un tipus de cine que no és aquesta persona. Tu vas a veure Nuremberg perquè vols veure una bona pel·lícula i vols anar al cine. Però hi haurà gent que tindrà Nuremberg, que tindrà, ja et dic, Ahora me ves 3 o Zootropolis 2 i triarà Zootropolis 2. Sí, totalment. Perquè el concepte del cine és l'experiència d'anar a entreteniment. Sí, clar. En canvi, i això ha de conviure amb vull anar a veure Avatar 3 en 3D, sense que ningú molesti amb el de les palomites del costat. Vull dir, i també, jo, per exemple, jo disfruto de les dues. Hi haurà gent que no. Hi haurà gent que va exclusivament a veure l'Odissea i hi ha gent que va exclusivament a veure Godzilla. Sí. I al cine ha de donar les dues oportunitats. No ha de ser ni una ni l'altra. En la meva opinió. Totalment. Sí, jo en això estic d'acord. Sí, el meu comentari no anava tant per aquí. És a dir, jo el que crec és que perquè surtin certes produccions rendibles en un moment donat, o sigui, s'haurà de reduir això, perquè és que no ho poden absorbir. Però parlo dels exhibidors, no parlo d'una altra cosa. Hi ha sales que acaben morint perquè és que segons el que projecten no hi va ningú. I sembla tot, saps? Sembla que conviu, això que és veritat, conviu en un moment de la història en què recauden més que mai les pel·lícules. Jo m'he passat 11 anys aquí sense cinema a la meva ciutat, per exemple. Perquè no hi havia ningú que vingués aquí i digués, pues sí, val la pena, però hi havíem tingut el millor cine de la comarca durant 20 anys i vaig estar 11 anys que havia d'anar o a Sitges o saps el que vull dir? I ara s'estan fent les típiques de portar pel·lis que fa 20 aniversaris de pel·lis. O sigui, fa 20 anys de 40 de tal. I jo estic anant a veure pel·lis que fa 40 anys que s'han estrenat. Tiburón, vaig anar a veure Tiburón i érem 2 persones. Bueno, però és igual. Però una altra sala estarà plena. Com? En una altra sala estarà plena, segurament. Sí. No, però no vaig aquí, que sí, que totalment, però que jo sóc el primer que a la que pot se'n va allà amb el seu menú tranquil·lament i tal. Jo no vull que s'acabi això.
I sembla que són pocs i hi ha molta gent així. I vaig moltíssim sol al cinema. Que m'és igual, que a mi m'agrada la litúrgia en el cinema i que no mori mai, al contrari. Però crec que malauradament va cap a un lloc que si no sales rendible, pues ja no te vamos a exhibir más i vas directament a plataforma. I ho trobo normal. El cine reinventa també, perquè a la sala 4DX que vam anar a veure Superman, diumenge vaig anar a veure, és que el dissabte vaig anar a veure Ahora me ves 3 i diumenge vaig anar a veure Pesadillas antes de Navidad a Gran Via 2. Que guai. Amb 4DX. Vull dir, el fet de reinventar-se i muntar noies també és una manera del cine... Vale, val 20 euros perquè és una pasta. Però, hòstia, si ets fan de Tim Burton, d'aquella pel·li de la infància, tal, hòstia, la gent... I estava plena, la sala. I a part també s'està començant a donar, també a Gran Via, això ho sap l'Helios, que hi ha anat alguna vegada, que venen actors. Això mola un munt. Sí. I engalanen tot amb l'estètica. I és el que vaig. L'altre dia ho vaig comentar amb uns amics. I jo crec que serà tot una experiència completa. És a dir, que puguis tenir... Paguis més? O sigui, a mi si em dius que pago 20 euros, però tinc un bucket com aquest que tens tu de Superman i tinc merchandatge, coses així de memorabilia, coses així, i vas amb els nens i els hi fa il·lusió tenir-ho, no sé què. Així, jo veig més cap aquí, més que el simple fet d'anar, pagar 10 euros, veure la pel·li, sentar-te i menjar crispetes. Crec que va més cap a ser una experiència, saps? Totalment, estic totalment d'acord. I això va començar amb els buckets, però després no et compres el bucket perquè el bucket no te l'inclou, la pel·li. Però als pòsters, l'entrada, saps que et donaven l'entrada premium, sí. És com un tiquet, exacte. T'envia dos, ara amb Polar Express, hi ha un fotocall, hi ha xocolata desfeta, hi ha el tíquet del Polar Express. Dic, clar, tu pagues 20 euros, tio, i t'ho juro, Helios, els pagues a gust, tio. No? I ell tenia la tote bag, no? Tenies tu, Helios, també, de Superman? Jo tenia tot. Jo de Superman m'haig agafat tot. També la tinc. Però són tots els càstigs. Però això no és el mateix, Jo em refereixo perquè això ho has de pagar a part. Això és amb el menú de les carpetes, llavors ja tens una mica més. Però per exemple, el diumenge a Pesadillas havia un fotocall amb el Jack i la Sally, que eren dos actors, es van vestir, i hi havia un fotocall i tothom ens vam fotre la foto amb el Jack i la Sally, et donaven xutxes gratis amb la... Bueno, perquè era com Halloween encara, el rotllete. Llavors, hòstia, és el que dius tu, és com ampliar, complementar l'experiència. Jo crec que la indústria, amb aquests productes concrets, perquè Netflix el que està fent, i quan compren aquestes franquícies, el que estan fent és comprar marques. Comprar marques per què? Per tenir, jo això ara ho porto jo, i vés a saber, quan faci el 30 aniversari de Stranger Things, igual ho projecten a cines per capítols concrets i fan venir l'elenco o et regalen no sé què. Jo crec que va per aquí el tema. O sigui, no era tant que eliminéssim els cinemes, no. O sigui, és el concepte aquest de vas a passar el dia i no com anar per d'atraccions ni molt menys, però sí que tens aquesta experiència de dir, doncs igual hi ha els actors allà. Va venir el Christopher Lloyd ara fa poc. Sí, el Doc. I la gent es feia fotos amb ell i li firmava autògrafs. Sí que volia una pasta, Mira. Perquè mira, ara estava mirant, dic, no estic amb carn i bronca. Perquè Ares. Hola. Que guapo, no, tio? Tio, tu veus això, estàs allà a la pàgina següent del tíquet de l'entrada i posa menú Ares. I clar, tio, amb la moto, que a mi em va agradar molt Ares, ¿vale? Te l'ha preguntat què tal, jo no l'he vist. A mi em va agradar molt. Sí? Sí. I vaig anar sense haver vist la del 2006 o tal. Sí? I em va agradar igualment, Vull dir, i després vaig veure la del 2006 i també em va agradar molt. Però és que, clar, vaig anar a veure la merda de Jurassic, que està xula, i també, vaig a veure Predator Badlands, que no sé vosaltres, però a mi em va molar moltíssim. És l'hòstia, mola moltíssim. És brutal. Jo no sé el hate que li ha caigut perquè jo vaig disfrutar com un nen, tio. És una passada. A més, Max, tu que t'agrada cinema d'acció clàssic, és que és cinema d'acció clàssic, I a més, hi ha una cosa que em va semblar superintel·ligent i ben jugat, que és per fer-la per públic familiar, perquè és una pel·li que no deixa de ser públic familiar, en certa manera. És aventures. Clar, són robots. No hi ha sang perquè són robots. Clar. És que és molt fort. A mi Badlands em va encantar. Però guai, tio. Molt bona pel·lícula. Molt bona. I em vaig quedar amb ganes de més, perquè al final convida que tinguis ganes de més. I, bueno, està fet després, I molt ben fet. Clar, però heu vist la de dibuixos animats, l'heu vist? La que vam fer de Kill No, tio, l'he de veure. És una sèrie, no? És una pel·lícula d'hora i mitja, és el mateix director i està una mica relacionat
no està amb la pel·lícula, però és el mateix rotllo. D'acció, però... La direcció és boníssima, tio, i la imatge és tremenda. La història és com una fórmula ja molt tocada, però molt ben portada, tio. Funciona. A més, és Predator, perquè et dona la sensació de que el tio està allà, no? Que moltes últimes de Predator no feia justícia a la naturalesa de... Totalment. Aquesta mola. Bueno, doncs m'alegro que coincidim amb Predator, perquè t'ho juro, jo li deia a la meva xicota que és boníssima, que és que... No li va agradar, a més, li va agradar. en 3D, Bueno, sí, però com que jo a vegades surto de les pel·lis com al·lucinat, hòstia, és que realment, tio, de tot l'últim, i veure una cosa al cine que de cop sigui no una merda, que sigui molt decent, hòstia, a mi em sorprèn molt, em costa molt trobar pel·lis així, no? I Badlands va ser una. I a més, jo sempre que hi ha 3D, no sé vosaltres, però jo és una cosa que vull que torni. Jo depèn de la pel·lícula. Sí, depèn. Avatar, per exemple, sí. Altres, depèn. Que per exemple, Superman no la volia. Joder, tio, pues... Max, digue-li. Hòstia, Superman. Anava a dir, hauries d'haver vist el Jaume sortir de la sala ultra flipat, te'n recordes? Helios, tio. Però 3D 4D, perquè 4D sí. Ens ho hem passat, tio. Però 4D sí, però 3D no. És que no és el mateix, Jo 4D m'agrada, però 3D jo està per la pel·lícula, perquè això de tenir les ulleres... al final, tot el que sigui immersió, que porti més immersió, a mi em mola que t'hi cagues, tio. Sí, jo també estic a favor d'això. I, per exemple, 3D, jo què sé, és que van començar els estius a fent Megalodon 2 en 3D. I de cop veus que la gent anava, perquè com hi ha coses que tu vols veure... És una cosa diferent. A la pantalla. I de cop ara veig que ho van posant, o sigui, que ho deuen gravar amb càmeres en 3D i tal. I jo li dono un suport sempre, tio, perquè jo vull que torni al 3D. Contra més experiència sensorial sigui, millor. Sí, jo estic d'acord. Més immersió. Sí. Bueno, és que les teles eren 3D. Jo m'acordo... el meu cosí tenia una Sony, tio, que et venia amb les ulleres 3D i tu et compraves el Blu-ray 3D. I t'ho juro que donava el pego, saps? Sí. Bueno, i això. No, és que a mi em mola el 3D, tio. I el que sigui portar-te una experiència més immersiva, jo crec que pa'lante. Sí, a veure, les pel·lis és el que deies tu, ha de ser entreteniment, ha de ser passar una estona que t'oblidis de les teves mogudes i que fiquis en una història que t'arribi i que t'ompli i que et faci emocionar-te. I això pot ser amb qualsevol tipus de pel·lícula, però sí que és veritat que amb aquestes que hi ha tants de recursos posats a que sigui espectacular... Hi va haver una entrevista al Nolan que ell deia que les seves pel·lis estaven fetes per veure en qualsevol format i tal. I jo no estic d'acord, tio. Això és una cosa que ell després... Susto, joder. Bueno, Nolan és una mica flipat, És un flipat. Bueno, això t'ho has de donar amb el 4DX. Que guai. Però que crec que ara, això, el que estava dient, que es contradieixen aquests directors, perquè graven amb càmeres fetes per ells, per amb les seves òptiques que els hi han fet fer, perquè després em diguis que la pots veure amb el mòbil. Jo el Nolan sempre havia sigut... En part soc molt fan perquè considero que el que fa ell no ho fa ningú més, Però va haver-hi una cosa que vaig saber que em va fer no odiar-lo, perquè odiar-lo és una paraula molt lletja, però que no em va molar. I des de llavors l'he considerat... Crec que és un pretensiós. Sí, és molt pretensiós, és la paraula. Les pel·lis són indubtablement... Són bones, però... Que canvien la indústria, sí. Són bones, sí. El Nolan és bastant, tio. Un dia en parlarem, però la meva favorita és Inception. Sí, de mi del Nolan, sí. Inception també. De Nolan jo me mento. La primera crec que va... O la segona. La segona crec que és... Brutal. No, a mi també és Origen. Origen és increïble. Sí, total. Totalment. I també soc dels que pensa que Tenet està una mica infravalorada, però bueno. No. Jo és que Tenet és una fumada que no l'entenc bien, però bueno. No, a mi sí que m'agrada. L'has de veure més d'una vegada. Tenet té un problema molt gran, però molt gran, i d'aquí no em baixa ningú, de càsting.
Sí, D'acord. bueno, és que el Denzel Vale que és el fill del Denzel, però té menys personalitat, té menys carisma. Sí, no, Totalment, Max, totalment. O sigui, És és un que- tio que a mi em fot una mandra, tio. Sí, però- Mira que el pare és Déu, però... Sí, però és que el fill nano... En fi. Al final no és de tal palo de l'astilla molts cops. Vull dir. No. Exactament. No. Bueno, senyors, mira que tinc aquí. A veure. Òscar, estatuilla de l'Òscar. Ah, mira. Home! Me la van donar perquè la gran interpretació d'aquest canal ha fet veure que m'agrada el cant i m'ha... A veure què tant que ve... A veure què tant que ve que... Saps quina tinc ganes de veure? Que me n'han parlat molt bé i vaig veure el trailer i li tinc ganes per l'actor. Com es diu, la del Timothée Chalamet? Ah, la del... Sí. La del de Pim-Pom. Martí Chalamet- algú, no? Martin Supreme. Martin Supreme. una mica, eh? El Chalamet l'estan cancel·lant ara. Per? Està bastant Perquè passat... Va de xulito. Però Va de jo crec que xulito, és el sí. personatge. Però bueno, sí, molta gent està dient que potser és que s'ha posat molt en el personatge d'aquest Sí, jo crec que d'aquest sí. prota i, a veure, no sé. Però bueno, no em sorprendria perquè, tio, molt jove i ha fet Dune, ha fet coses molt totxes i de cop era l'únic actor que hi havia a Hollywood, saps? Sí. Però és que té un talent de l'hòstia. Té un talent. Voleu parlar 2 minuts? Tema Green Lantern, Helios? Dóna temps? Sí. 2 minuts. Sí. Sí? Bueno, s'ha tret un teaser de Green Lantern i què en penseu de Green Lantern? L'heu vist, no? Entenc? Sí. Mm. I què tal? Home, hi ha una escena bastant xula en el teaser, que és quan li deixa el cotxe en marxa, la clau posada i s'estrellen en el precipici, no? A mi... Com per fer-li sortir, suposo que el valor d'un Green Lantern. Està guai aquella escena. Sí, està guai l'escena, però jo no veig encara un Green Lantern. No, clar, és una No sabia cosa res. pinzellada. Jo em dóna por que sí que sortirà, ha de sortir alguna cosa segur, però crec que sortirà poc. Jo espero que m'equivoqui, però les vibes que m'ha donat, les vibres, no són de Green Lantern. A veure, és sèrie. Ja. Sí. Però Peacemaker surt molt amb el tratge, més a la primera temporada, i és molt més antiheroi. No és el mateix un tratge... Bueno, no sé com el faran. Poder el tornen a fer tipus com a Green Lantern del Ryan Reynolds. Crec que no. Crec que han après. No crec. No, jo crec que han après. És veritat, és una por. M'acabes d'instaurar una por. Gràcies, Helios. Gràcies. Jo crec que passarà com amb el Pingüí, que la gent no esperava res i ho va patar. Ja, perquè els actors són molt bons. Sí, els actors són bons. Kyle Chandler és un mític secundari que podria ser principal sense cap problema. Total, a mi m'agrada molt aquest actor. I l'Aaron Pierre també té bona pinta. Jo, a veure, és que el que he vist m'encaixa amb el que diuen que tindrà a viure True Detective, amb el qual jo estic molt dins. Sí. I et volia fer una pregunta, bueno, als dos, perquè ahir ho vaig llegir i vaig pensar, és veritat, i m'agradaria saber la intencionalitat d'això, que no ens la diran mai, però tant Green Lantern com Green Arrow, o sigui, a la Reverse Arrow es deia Arrow, sense el Green. I aquí Lantern sense el Green. És curiós, cuanto menos, saps? És a dir... Queda més guai. Queda com més... Jo crec que és la pregunta. No entens la pregunta. No, que què penseu que... O sigui, que és curiós que no incloguin el color, el nom del color. Que sigui Lanterns i Arrow en comptes de Green Arrow i Green Lantern. A veure, aquí poden ser perquè volen allunyar-se de la imatge de la pel·lícula o perquè no només sortiran Green Lanterns, perquè hi ha molt més colors. Correcte. Així que jo espero que sigui la segona opció, que no sigui una decisió de màrqueting, sinó que sigui una decisió de que veurem molts més Lanterns. Un Yellow Lantern, un Red Lantern... A veure, ja n'hem vist un de Lantern a Superman. Vull dir que clarament és un univers que volen explorar i que ja era hora, tio. Però el to és molt diferent, eh? El Lantern de Superman amb aquest to... Sí, però Guy Gardner també sortirà en aquesta sèrie. Hòstia, no jodes, tio. Sí, clar, està confirmadíssim. Però Jaume, això mola veure els personatges en situacions diferents, Hòstia, va sortir a Peacemaker i a Peacemaker, vale, però aquí a veure com ho fan, eh? A veure si xoquen, que això mola, personalitats xocants. Clar, és veure com funciona. No, òbviament estan a l'univers, clar. Ja hi ha un Lantern a la Terra, vull dir que sí.
S'haurà de veure. S'haurà de veure. I, de fet, llaçant una mica amb Supergirl, la mateixa guionista que Wonder Woman. La de Lanterns? No, la guionista de Supergirl és la que està escrivint Wonder Woman, també. Ah, O sigui, vale. el que veiem a Supergirl, el to que veiem a Supergirl, Possible que es passi a... anirà molt a pel to de... I també s'està parlant molt i s'està recuperant la confiança en Muschietti pel tema de Welcome to Derry. És que la sèrie... seriote, Jo soy muy... Avui surt... Però clar, aquí el Jaume no és sospitós com jo perquè als 2 anys va molt a Flash. No, ja et dic, a mi Flash i sé les dificultats... Jo la defenso aquí i em faci falta amb tu, ja t'ho dic ara. Sí, jo també, perquè... No sé, és que a mi... Sí, però Flash no. Flash jo crec que es va... no sé. Però les altres pel·lícules i sèries de Muschietti no ha fallat. És a dir, totes són brutals. I aquí amb Welcome to Derry ha tornat a demostrar què és. I una cosa, és que clar... Ui, què ha vist ja? No és que he vist, que m'acabo de recordar. Scarlett Johansson a The Batman 2, tio. Però qui serà? Quin personatge serà? Diuen que serà... Bueno, no sé si està confirmat, la dona de Harvey Dent. Hòstia puta. Però no podria ser un altre personatge, jo què sé. Bueno, aquesta setmana vam tenir el rumor de Brad Pitt, també t'ho dic. Ja, tio, fent de dolent. Hombre, el Doctor Arkham deia. Sigui així, bueno, em moro. Ja, però per contra, la Zoe Kravitz, tio, què, tio? Cau la puta. No, tindrà la seva pròpia sèrie, confiem. Tindrà la seva sèrie, com The Penguin. Tio, però joder, la meva Catwoman allà, amb la química que tenien, hòstia, ara què? Ara la Scarlett li tirarà els tecos i l'altre allà... T'agrada més Zoe que Anne Hathaway? Hòstia... Home, mira, dic una cosa, la química que tenien Pattinson i Zoe, tio, a més que es veu molt més... Clar, és que el que t'anava és que no es va explorar pràcticament. Tio, i hi ha molta més Catwoman en el seu món allà a l'apartament, la seva amiga està molt involucrada, és que forma part de la trama molt. Totalment. Que l'Anne Hathaway també, però crec que les dues encaixen perfectament en el món del Nolan. L'Anne Hathaway encaixa brutal i la Zoe encaixa en aquesta Gotham més fosca, callejera, i l'Anne Hathaway és més sofisticada, roba així de guante blanco... Sí, són diferents. Però és molt més Catwoman, la Zoe Kravitz. Sí, jo també ho penso. És molt més gata, saps? L'Anne Hathaway és més ladrona de guante blanco. Més misteriosa, més... que amaga, més... Sí, totalment. Sí. Però bueno, bona comparativa. Senyors... Déu-n'hi-do avui, Sí, però és molt va sortint, ens anem anant... Tipton Bros, quan venim ho fem de veritat. Sí. Mira, jo l'únic que espero que les 20 persones que em veuen, que la meitat sou vosaltres, doncs que agraeixin la poca constància perquè després surt un vídeo molt dinàmic, saps? Vull dir, de cara... Vaig preguntar al creador del canal, de cara a l'any vinent, perquè per la producció que fem últimament fins l'any que ve no tornarem a fer, ja ho veig ara. Hi ha previsió de que hi hagi més periodicitat de... Hòstia, jo ho voldria, perquè sincerament, i no és una excusa, la meva feina és molt... Jo viatjo bastant i no és una excusa, no és només la setmana del viatge, és la prèvia, la preparació, després quan tornes estàs cansat. També, òbviament, quan surten notícies de rellevants, intento... Fa 5 dies que va sortir el tràiler. Sí. Vull dir, també coincideixen èpoques, que és Nadal, vacances... Depèn. No vull prometre res. Perquè llavors ara diré aquí cada 2 setmanes un. A més, que vull literalment canviar de plataforma perquè o pago o canvio de plataforma. Ja ho parlarem. Sí. No, un dia d'aquests ja saps que hem de mirar-ho i... No, jo t'ho dic perquè ens ho passem de puta mare i queden vídeos guais i estaria guai fer-ho més sovint, saps? Jo ja ho tinc, vull dir, ja m'agrada fer els vídeos, però... I ve Lanterns, i ve Supergirl, i venen coses guais, tio, i n'hem de parlar, joder. A veure, forçadament ha d'haver més regularitat perquè venen més productes. També volia comentar la nova sèrie de Batman, aquesta de dibuix d'Amazon, que vaig dir a l'Insta que comentaria i no m'ha donat temps ni d'acabar-la. O sigui, és que no... És el que hi ha. Bueno, a poc a poc. Sí, ja. Prometo més regularitat, però no diré de quan en quan. L'important és disfrutar. I tant que sí. Juntar-se i... Tio, és el que mola. Clar. Per fer vídeos sols, prefereixo que vingui gent, també.
Bueno, dit això, deixeu els comentaris al canal, deixeu a veure si us caiem bé, si no. Recordo que tenim un canal d'Instagram, tenim un canal de YouTube, tot és Krypton Bros, per tant és fàcil de trobar. Krypton Bros, no Crypto Bros, ni Criptomonedes Bros, no és Krypton Bros, ¿vale? Amb K. Companys, moltes gràcies per venir, com sempre. És un Tu per convidar-nos. brutal plaer. Vale? I res, fins la propera. No allargarem més aquest suplici. Vale? Alguna cosa a afegir? Visca DC i visca Krypton Bros. Visca Krypton Bros, visca Helios Nocturno. I bon any a tothom. Sí, bon any, perquè està clar que no tot rato. Exacte. Molt bé, ben vist. Apa, ens veiem, companys. Vinga. Adéu, adéu.